Hola, som en Joaquim Roig, soc professor de química a l'Institut de la Pobla. Com va? Bé, venia a xerrar-vos d'un cas que tenc ara a tercer d'ESO B. És una alumna que nom Fàtima, ella és magrebina, i bé, ha començat aquest curs i estic un poc preocupat perquè veig algunes coses que no m'acaben d'agradar. Ella, per començar, és un poc tímida, té problemes per integrar-se, i encara que no estigui en un context fàcil, ja se sap que a vegades l'adolescència pot ser cruel i els adolescents és un món divers i se pot fer un poc el costa amunt. Na Fàtima és molt bona en química, això per començar. I en general crec que totes les assignatures també, per lo que he xerrat amb els meus companys. El problema que tenc és que jo sóc el seu tutor i encara que la meva assignatura sí que veig que té una actitud molt bona, ha baixat un poc de rendiment i jo crec que no és per falta de capacitat, sinó per falta d'interès. A la classe de química normalment és tan ràpida que li he de donar més exercicis i un poc més complicat que la resta dels alumnes. El que m'estranya és que els altres professors m'han comentat que està distreta i que també per que el resultat del primer trimestre se'n van un poc per avall i no són els esperats a l'avaluació inicial. Se despista molt, no escolta, està poc receptiva i jo crec que és per falta d'interès, ja el que vos he dit. Sempre està molt tota sola, això també me n'he donat compte. Més d'una vegada he hagut d'aturar els altres companys que fan burla d'ella perquè du un mocador i tens intuïció de que té unes capacitats diferents de la mitjana i que, sense dubte, és talentosa. Possiblement això sigui un punt d'inflexió per fer-li unes proves de CEP, del centre de professors, i podria ser, sens dubte, un alumne d'altes capacitats. Això sí, fa dies que intent contactar amb la seva família i no hi ha manera de contactar amb ells, no hi ha cap feedback i bé, tenc entès que son pare vol que deixi l'educació obligatòria, que acabi abans, han fet 16 anys i deixi d'estudiar. Jo entenc que no és fàcil, però faré tot el que sigui possible per ajudar-la i bé, estic pensant en fer-li un bon pla d'intervenció.